en Muro, els veïns que veuen la finestra oberta a la dona que fa dies que no ix al carrer, algo passa. Algo passa, criden a la policia, venen els bombers, entren a la casa i s'encontren a la dona morta. Segurament per circumstàncies naturals, encara està investigant-se l'assumpte, no? La soledat, el viure sol és molt complicat, molt complicat. L'Ajuntament d'Alcoi ha portat endavant una campanya per a vigilar, controlar, ajudar a les persones que viuen soles i a les persones també majors. Jo crec que és una magnífica iniciativa que ha posat endavant l'Ajuntament de la ciutat d'Alcoi. Allí ens espera ja el nostre company Joan Lluís Escoda. Alcoi, bona vesprada. Doncs moltes gràcies, companys. Doncs com veieu, se n'hem vingut fins al Coll, a les portes del seu ajuntament estem. I és que des del dilluns, dia 25, s'ha posat de nou el servei d'atenció a la gent gran. I és que, com ha indicat la seva regidora, Carol Ortiz, doncs estan preocupats les noves circumstàncies, les noves restriccions, estan afectant especialment, com saben, a la falta de contacte social. I, per tant, la gent gran que està a soles, suposa que és un problema per al seu dia a dia, per a continuar fent el seu dia a dia. Per tant, s'activa de nou aquest servei que ja es va integrar des dels mesos a partir de març, en abril i maig, aquest servei per a atendre, per a telefonar-los i saber com es troben, preguntar com es troba la gent major, preocupar-se pel seu estat d'ànim, per la seva activitat i si necessiten alguna cosa. Tot un gabinet de professionals que s'han posat des de TASOCs, des d'atenció psicològica, etc., per a atendre doncs, a les persones grans que viuen a soles. Hem de pensar que aquesta situació, que el que vol és aïllar-nos, evidentment, a les persones que ja estan soles, afecta considerablement perquè no tenen ningú, especialment els ser majors, que els puga atendre. Per tant, amb aquesta atenció, el que es provoca és que, bueno, que realment tinguin una atenció, que no se senten a soles, que és un gran problema perquè estem parlant de problemes de salut motivats per la Covid, evidentment, salut directa, però la salut psicològica també va ser un dels grans, diuen, entrebancs que anem a trobar-nos d'aquesta situació en aquesta pandèmia. Per tant, la salut psicològica és important i amb aquest programa des de l'Ajuntament d'Alcoi, des de la regidoria de gent gran, es preocupen tant per la seva salut psicològica, per la seva salut física i, com no, també doncs, per fer activitats i estar dinamitzats i dinamitzades. Doncs este servei que entra en vigor a partir d'ara, amb les noves restriccions també que estem vivint en aquests moments, doncs es pot fer ús doncs, tota la gent major de 65 anys que estiga a soles, que no compartisca convivència amb ningú i que, evidentment, no tinga el contacte i tinga la necessitat d'aquest servei per a poder-lo utilitzar. Nosaltres, companys, continuem en Alcoi.